Gravant. Vale. Bona tarda, bona nit, Bona, bona nit. Són les bona alguna cosa. 7, però ja és bona nit. Sí, avui sí que hem canviat de Ubicació. localització. Jo no, perquè continuo a Copenhagen, però tu sí que has anat. Explica'ns-ho, Sí, això. On ets, Alba? jo sóc a Itàlia, sóc al nord d'Itàlia, a Pàdua, Mhm. a la Nova Aventura. Nova aventura. Un dia en parlarem i ens expliques una mica com ha estat l'aterrada Sí, i tant. a Pàdua. I ens expliques també, potser podem fer alguna cosa relacionada amb literatura, però això serà un altre Home, dia. aquí de riquesa ja en tenen, de literatura. I a part que també hi ha moltes coses a lligar amb Catalunya. Però això ja en parlarem. Avui volem parlar de... Espera que l'agafaré. To Kill a Mockingbird. És que el tinc Ah, aquí. jo també el tinc. Ah, Aviam quina edició tindràs. així comparem edicions. Tinc A la veure si tenim mateixa! la mateixa. Estic flipant. Bueno, perquè és la del 60 aniversari. Ah, me'l vaig comprar a Alemanya jo, quan Jo estava a Erasmus. aquest no és meu, és de l'escola on faig classes de literatura. Llavors, Ah, dins del programa obligatori aquí a Dinamarca hi ha a literatura anglesa aquest llibre, To Kill a Mockingbird, que segur que tots coneixeu, Matar un rossinyol, un sí. clàssic de Harper Lee, de la I aquesta literatura. edició és molt maca. Molt, és molt maca. Sí, la veritat és que sí, i a part fa de bon llegir. I, Sí. i a més fa bona olor, que és una cosa que jo sempre, els llibres, olorar-los és allò... Llavors, per què parlem de To Kill a Mockingbird? Perquè tu l'has llegit i casualment jo l'estic també treballant amb els alumnes dins del marc d'això, de la literatura del sud dels Estats Units. Um, jo vaig pensar que en podríem parlar, a part de que perquè és un clàssic i toca molts temes que aquí a Bon Port també toquem, perquè l'últim dia vam estar parlant dels suburbis i a la descripció que fa la Harper Lee de la localització on passa tota la història, és semblant, podria tenir una retirada als suburbis, perquè són cases grans, són gent que tot i poder no ser rics com la gent d'Amèrica del Nord, són gent benestant que no es pot, o sigui, no els hi falta mai cap plat de taula i tenen una casa doncs de bon veure, de dir. Allò, una Sí, mansió, algú que la dius, idea de passes mansió per davant americana, i dius, ostres, quina casa. fa patxoca. I a més que Sí. són aquestes viles que, bueno, vila, no?, amb L geminada, o sigui, en plan mansió, que tenen aquest porxo, vull dir que és molt estètica arquitectònica del sud. Perquè, de fet, la localitat aquesta, que en el llibre es diu, ara no me'n recordo, Maycomb. Maycomb, en realitat es basa en Monroeville, Alabama, que és la ciutat o poble, de fet, natal de la Harper Lee. Però bueno, he dit poble i en realitat és que no és ni poble. Suposo És que un, per això... és un mini poble que està farcit de cases grans. És que literalment es podria descriure com un suburbi, perquè és un lloc de cases grans. És que és Tenen... això, és que no és un poble. O sigui, no és Taradell, no? Abans, quan Sí, n'hem estat parlant, hem comparat els habitants, té els mateixos habitants actualment, Monroeville, que Taradell, però clar, Taradell és un poble que té una història que va enrere i que té tot un pòsit cultural, mm, i té el seu centre, té les seves, no sé, té tota una tradició que això hi vas i ho veus de seguida. Estàs emparat d'alguna manera. En canvi, aquí es veu aquesta idea de, com desvertebrada, que hi ha al final a Maycomb. sí. L'església, El tribunal, el tribunal, on jutgen negres, sí, no blancs, bàsicament. no blancs, i després l'escola està llunyíssima. L'escola, Hi han sí, però d'anar... que l'escola, a més, també em va recordar a lo dels suburbis, perquè els suburbis són zones apartades de tot el que pugui ser centre, i els nens, que en aquest cas
matar un rossinyol són els protagonistes, han de fer com mitja hora poder peu cada dia per al bosc per arribar a l'escola. Mm. Què dius? A on vius tu? Sí, jo crec que descriu molt bé, ara en parlarem, no? I et demanaré que ens facis un resum així de què explica l'obra, però crec que descriu molt bé tot aquest panorama del sud dels Estats Units post Guerra Civil Americana, que tota la devastació es va allargar durant anys, eh? Ara ho explicarem, però explica'ns primer una mica quin és el, diguem, l'argument. Bé, està molt ben explicat a darrere a la contraportada. Només ho dic perquè jo no me la vaig llegir, vaig començar a llegir, no sabia, no entenia res. Després una amiga em va dir, llegeix amb contraportada. I jo, d'acord. Perquè comença d'una manera, sí, és veritat que les primeres, no ho sé, 5 pàgines són una mica denses, però després ja de seguida hi entres. Sí, No és un sí, llibre sí. complicat. No. O sigui, l'argument gira al voltant d'un judici perquè el pare dels nens, que la nena és la narradora, la nena petita, la filla d'aquest advocat, um, està explicant com viuen des de casa un judici on s'acusa un home negre d'una violació a una dona blanca. Llavors, això és com l'argument general, sense cap mena de detall, però Mhm. dintre de la trama tu pots veure mm, com estrelles, diré jo, com diferents punts així que et van apareixent com una estrella fugaç, per dir alguna cosa, Mhm. i que després al final doncs acaben creant un sentit general de tota la novel·la, Totes les com aquest estrelles van confluint en una en un sol constel·lació, gegant. exacte, un sol gegant, no? Una constel·lació, molt bé. Sí. I aquests diferents punts jo diria que estan molt relacionades sobretot amb la percepció de la societat que es tenia en aquell moment, com algú que ho veia des de fora, com és la Harper Lee, Mhm. com també com una crítica, però a més també et diria que la fa bastant amagada. N'hi ha que la fan molt directes, tipus quan es parla del contrast entre els drets home negre, home blanc, són molt directes i són molt fàcils de veure, però després n'hi ha que estan una mica més amagades que si tu llegeixes, per exemple, tenint, no sé, 12 anys o els nens que tu ensenyes o expliques aquest Sí, llibre, tenen 13-14 anys i estan llegint. potser, potser no veurien aquest rerefons, sinó que ho veurien com una història d'una nena petita, se'n va al col·le i està vivint això a casa. Perquè, com sempre, els clàssics tenen diverses capes i, de fet, això és un llibre. És una mica com... A mi em recorda molt Salinger, per entendre's. És una mica aquest to que està dirigit tant a franja adolescent com a adults. Vull dir que això, com a adult, hi veus moltes més coses, però com a nen, encara que potser conscientment no te n'adones, però sí que hi ha tota una sèrie de missatges que després recordes, no? I que van Sí, quedant, que fan com un pòsit. I clar, el que hi ha és una crítica a encara la segregació racial. Estem parlant de 1933-35, em penso que és l'època en què se situa l'obra, al sud dels Estats Units, per tant, 70 anys després de la Guerra Civil Americana. Si vols explico ara, ja poso una miqueta de context, sí, després continuem parlant d'aquesta obra fonamental i parlarem també de Faulkner. Però per situar una miqueta els oients, anem enrere al 1861-1865, que és la Guerra Civil Americana, que, com sabeu, enfronta els estats del nord dels Estats Units amb els del sud pel tema de l'esclavitud. Al nord eren estats molt basats en una economia que començava a ser moderna, que començava a tenir certa indústria, que començava a ser dinàmica, i el sud continuava molt basat en l'agricultura, grans plantacions de cotó, de sucre, no? Canya de sucre, molasses, tabac, i aquestes grans plantacions es basaven, o sigui, eren explotades gràcies a
milers i milers d'esclaus. O sigui, durant 200 anys, els estats del sud s'havien basat, bàsicament, o sigui, la seva economia estava, sobretot, no, tenia aquests fonaments en l'esclavitud. Llavors, amb Lincoln, que és president, si no recordo malament, el mateix 1861 és elegit president, Lincoln tenia aquesta idea ja d'anar tirant cap a l'abolicionisme, no?, de l'esclavitud. De manera que els estats del sud ja estaven molt nerviosos durant les eleccions, perquè si sortia Lincoln consideraven que per ells seria devastador, no? I perquè, a més, els estats que s'anaven, diguem, que anaven naixent cap a l'oest, tota la part de l'oest que s'anava com guanyant, aquests estats no quedava clar si serien pro-esclavisme o estats, no?, on la població negra americana seria lliure, no? Llavors estaven molt nerviosos perquè si canviava l'equilibri de forces en un moment donat, i amb Lincoln, podia ser que s'abolís a tot el país, no? Llavors, per tant, a nivell econòmic, per aquestes poques mans en què requeia tota la riquesa basada en l'esclavitud, doncs anava en orris, no? El seu sistema de vida, tota la riquesa, tota aquesta classe d'alguna manera aristocràtica, no era aristocràtica, evidentment, perquè no hi ha una noblesa, no hi ha a l'europea, no? Però sí que han agafat durant aquests 200 anys tota una manera de fer que és molt com si com si hi hagués una certa noblesa al sud dels Estats Units, no? Llavors, quan finalment Lincoln és elegit president, l'estat, un momentet que ara, aviam si recordo, no sé què és Carolina del Nord, declara, o sigui, ataca un fort de la Unió, Fort Sumter, crec que és, i així comença la guerra, no? És el primer enfrontament. Ja hi havia com tensions, però quan s'ataca aquest fort per part de Carolina del Nord, comença la guerra. I crec que la declaren, o sigui, hi ha 7, 8 estats del sud que es declaren independents, no? Per això és la guerra de secessió, també, no? La idea aquesta de secessió que ve dels Estats Units ve d'aquí. Diuen, no, ens declarem independents, no? Ara som una confederació per distingir-se de la Unió, no? Som els estats confederats i lluitem perquè nosaltres ara som independents i continuarem amb el nostre model de vida econòmic i a tots nivells. Llavors, la guerra dura 4-5 anys. Al mig, del 1863, hi ha aquest Parlament que va fer Lincoln a Gettysburg, la Gettysburg Address, que es diu, que és com un dels escrits polítics clàssics dels Estats Units, que és res, té com 175 paraules, és molt breu, però és en un moment clau de la guerra en què hi ha molta desmoralització al nord perquè està morint moltíssima gent, o sigui, és la guerra més sagnant dels Estats Units perquè, a més, ja hi havia armes molt potents, bueno, per l'època, diguem, però les estratègies de guerra són encara antigues, de manera que els exèrcits estan molt junts i, i clar, realment és molt més feridor, o sigui, és molt més destructor, perquè les armes són molt potents, no? És com si tenen aquestes distàncies encara de quan anaven, doncs, amb espases, no, com qui diu, i clar, està sent sagnant. Llavors, enmig en aquest moment culminant en què la gent comença a estar molt desmoralitzada, Lincoln fa aquest Parlament on anima, no? I diu, hem de continuar perquè ens hi juguem el futur d'aquesta Amèrica lliure, basada en els drets bàsics que té tot individu i que queden recollits a la nostra Declaració d'Independència, 1776, no? Que deia, no? Allò que tots coneixem, no? All men are created equal, etc etc. Llavors, finalment, al cap de 2 anys, el 1865, guanya la guerra al nord, per tant, o sigui, ja el 1863 ja s'aprova la Emancipation Declaration, o sigui, ja es declara que l'esclavitud doncs s'aboleix, en definitiva. Però no es fa oficial fins al 1865, acabada la guerra, que s'introdueix en la 13a esmena a la Constitució americana. I aquí sí que automàticament tota la població esclava passa a ser lliure. Clar, òbviament, això no vol dir que deixi d'haver-hi, o sigui, que la població afroamericana ràpidament ja està, òbviament no, és una cosa que triguen, doncs, bueno, segles, no? Com quasi fins avui, que encara no hi ha una igualtat, no? Total.
Però sí que és veritat que ja no són esclaus, i per tant, clar, el mode aquest de vida pel qual patien la població blanca terratinent del sud, doncs comença ja a anar cap avall, no? Llavors estan com 50 anys, que és la gran devastació del sud. Aquestes grans plantacions que progressivament és progressiu perquè, clar, els que abans eren esclaus no poden ara fer de terratinents, o sigui, no poden, no tenen mitjans per ells crear la seva pròpia riquesa, no tenen terres, no tenen màquines, no tenen... Llavors, irònicament, molts d'ells continuen treballant a les plantacions on abans de la guerra treballaven com a esclaus, ara com a homes lliures, però clar, diguem, igual de putejats, no?, per entendre'ns. Ja. Però la qüestió és que, clar, hi ha aquests 50 anys, no?, fins a principis del 20, fins cap als anys 20, que hi ha un desert total, econòmic, moral, cultural, literari. Hi ha bàsicament una literatura com molt de nostàlgia i de romantitzar l'època en què el sud no, estava basat en esclaus, etc. Fins que als anys 20 sorgeix un grup poètic, que és el dels fugitius, que sí que comencen a ocupar-se'n d'una manera més seriosa del seu passat recent, però que encara com van... És un grup que, diguem, fan com una barreja entre tradició i, o sigui, s'oposen una mica a la societat moderna, però alhora sí que recullen literàriament, o sigui, comencen a connectar amb la modernitat europea. I això sí que és nou en literatura, no? O sigui, comencen a fer una literatura que ja és una cosa seriosa. I després ja, al cap de poc, surt Faulkner. Faulkner, que és de Mississippi, que el seu besavi havia estat un d'aquests coronels de l'exèrcit de la Confederació, o sigui, sudista, no? Un gran terratinent, que a més té un paper com a militar a favor dels estats del sud i que perd, no? Però Faulkner ve d'aquí. Però Faulkner comença a fer, ja hi ha aquest pòsit de tot aquest grup dels fugitius que han connectat amb els moderns, amb tot el que es fa a Europa, i Faulkner és el gran escriptor de la modernitat americana, per mi, clarament. O sigui, és tot el... Aquí parlàvem, no?, aquest és un clàssic i és molt important, sobretot a nivell d'explicar com encara a principis del 20 el sud és racista, no?, basat en el racisme, però a nivell, diguem, de tècnica literària, Faulkner és la modernitat. És flux de consciència, és monòleg interior, o sigui, els Snopes, ell fa aquesta trilogia, que per mi és el que té de millor, que se situa també en un comtat fictici, però que en el fons està basat en Mississippi, o sigui, molt basat en la seva infantesa, en el que ell ha viscut, etc. On el primer llibre de la trilogia hi ha la descripció que fa del poble aquest, que ve a ser una cosa com això, bueno, no sé si hi ha alguna diferència, no sé si és tan... Però sí, fa molt la idea, o sigui, dona molt la idea aquesta com d'un lloc desvertebrat, no? On fa una calor espantosa, et descriu les plantacions de cotó desèrtiques i o sigui, transmet la sensació que no es mou res. I clar, això connecta amb aquesta idea del sud devastat, completament devastat, no? Post-guerra civil, hi havia una gran riquesa, una gent, terratinents blancs que es guanyaven molt bé la vida i que ara està tot, diguem, en hores baixes. I tota la trilogia aquesta, que també es diu la trilogia dels Snopes, es diu així perquè hi ha els Snopes, que són una família d'oportunistes que arriben, es planten allà en aquest poble i s'aprofiten de la situació absolutament degradada en què es troben per començar a acaparar riquesa, o sigui, s'aprofiten de tothom. Són gent corrupta moralment, a tots sentits, fan tota mena de trampes. N'hi ha un que es casa o sigui, hi ha com els antics senyors del lloc, que ara no recordo com es deien, Vander, potser, no ho sé, ara no recordo exactament, que queden completament, diguem, desbancats pels Snopes, no? I un d'ells es casa amb la filla, una d'aquestes, una de les filles de la família aquesta,
que a més s'entén que té algun tipus de discapacitat, no? Mental, però que alhora és com molt, té una gran bellesa, no? I tots els homes es tornen bojos per ella, no? Que és l'Eula. Hi ha un capítol que recordo, fa anys, que vaig llegir la trilogia, però sí que recordo aquest capítol que de cop i volta comences a llegir i et quedes com molt confós perquè no saps ben bé on ets. Qui és el narrador? És com molt fragmentari i llavors t'adones que ets en el cap de l'Eula, que és aquesta noia, i vas veient, diguem, això, no? Que és un personatge com alienat en el fons, no? Um, però que també alhora et dona idea de la fascinació que causa a tot el poble. Bueno, i això és flux de consciència. Bueno, jo crec que això bueno, és que soc molt fan de Faulkner. O sigui, això m'agrada molt també, però són molt diferents i tots dos llibres connecten Sí, també però també perquè jo penso que aquest llibre, el de Matar un rossinyol, Mhm. està més pensat per retratar un moment històric que no pas per fer literatura. Mm, Saps què vull dir? sí, totalment. Vull dir que és literatura, però Totalment. no està pensat És un per... clàssic, vull dir, és fantàstic. Ai, l'estava ensenyant al revés. No, és fantàstic, però sí que literàriament, clar, Faulkner té una Sí. profunditat i una... Eh, però bé, vull dir que crec Sí, que hem triat dos llibres que per mi, bueno, jo crec que són claus per explicar sí, la sí. literatura del sud dels Estats Units. Llavors, per lligar-ho ara amb Bon Port, no? I ja fer una miqueta la part, Sí. diguem, Doncs final del nostre podcast d'avui. abans que he dit que hi havia molts puntets així que t'explicaven coses de la societat, sí, Sí, les estrelletes. m'ha encantat. Aquest símil m'ha encantat. Els esquemes de la universitat els fèiem així també, Sí? estrelletes. Molt bé. És un bon... Sí, sí, m'encanta. Sí, sí. Doncs m'ha fet gràcia perquè he vist coses tant de la Maria Bru com d'això dels suburbis que hem comentat al principi, Mhm. perquè a través del personatge de la nena, que deu tenir, crec que, si no m'equivoco, uns 7 8 anys, Sí. t'explica la situació de la dona, que Mhm. abans hem comentat que podria relacionar-se perfectament amb Maria Group, perquè Mhm. la nena aquesta ha crescut en un entorn d'homes, perquè el seu pare és un home, el seu germà és un nen, el seu millor amic és un nen. A l'escola no hi ha... Bueno, pot ser que hi hagi alguna nena, però no les mencionen. És ella l'única Bàsicament que hi va. devien ser molt més nens que nenes. Clar. Sí. 1933, vull dir. Clar. Llavors ella creix en un entorn masculí que fa que actuï com en aquell moment era propi d'un home. Vull dir que es rebota si li dius alguna cosa, et contesta sense cap mena de problema, té curiositat per temes intel·lectuals, com pot ser la política o la feina del seu pare, que en aquell moment doncs, era només relacionat amb homes. I també es veu, doncs, no és cap spoiler, en el judici final, que els nens hi van a veure-ho i que no hi ha cap, només hi ha nens o de la part dels negres perquè no tenien cap mena de, Mainadera, clar. sí, d'això per cuidar els seus fills i els havien de portar allà per força, però ells hi eren per voluntat pròpia. I perquè el pare els ha criat així. Sí, Realment sí, molt, sí, el nen i la nena ben bé com a iguals i, sí, diguem, sense inculcar-li, no, tota la idea aquesta de sense una mare que potser la mare és morta, no? No sabem com sí. hauria estat, no? Però vull dir que no té un paper, excepte... La tieta, que és la germana del pare, que aquest personatge per mi representa com els valors que en teoria hauria de seguir la protagonista, perquè l'insisteix sempre d'anar a tes, que es comporti com una senyoreta, Atès que es vols dir a vesteixi, reunions on prenen el sí, te, no? aprendre a fer safareig amb les dones grans de no sé quants anys tenen aquelles dones.
o a vestir-se fina, amb un vestit maco, que són coses que ella no hi està acostumada perquè no li han fet fer mai. Arriba la tieta i és el primer cop que li fan fer. Perquè clar, es vesteix com un nen, no? Amb pantalons, amb... Sí, i molts cops, doncs, l'únic moment en què la tieta aquesta té diàleg o té poder de paraula és o per criticar el pare per com ha educat els fills o per dir-li a la protagonista que es vesteixi bé i que es comporti. Vull dir, no té cap mena de funció que, doncs, aquest rerefons de hi ha unes normes que has de seguir perquè ets dona. Mm. I això es repeteix a part en el part d'aquest de la dona, amb la societat negra contra, entre cometes, la blanca. Mhm. Perquè si ets negre no pots passar de X línia. Com es pot també veure amb la mainadera, es diu. Sí, mainadera, sí. Sí, la mainadera de casa dels nens, que és Sí, negra. tenen la calpúrnia. Sí. I aquesta dona, doncs, l'Àticus, que és el pare, Mhm. la tracta sempre com a igual, de dir, vale, doncs, vés-te'n a casa els caps de setmana, torna, o si un dia has de marxar, doncs marxa, si un dia et pots quedar una estona més perquè necessito això, ja ho parlem i tal. I quan arriba la tieta, ni pensar-hi, que no podeu tenir aquest contacte amb aquesta dona, que ell és diferent. O un dia la Calpurnia se'ls endú en la zona, al barri on Els viuen tots negres. els negres, i la tieta es torna boja, diu, què fot, què heu anat a fer allà? Què és això? Vull dir, és una representació... 70, 70 anys després del final de la Guerra Civil es veu com continua sent, tot el sud, continua havent-hi una tensió molt gran, i una discriminació molt important respecte a la població negra. Sí, sí, sí. De El, fet, digues, digues, el model de la broguer familiar aquí es destrossa. es destrossa. Vols dir en la Sí, família aquesta concreta de la protagonista. sí, per exemple. O el que dèiem de la grup, aquesta noia que li estan intentant inculcar tot això, li estan tallant la llibertat, entre cometes, que es relaciona directament amb el títol del llibre, matar a un Un rossinyol. rossinyol que representa la persona, diguem, més indefensa, per Innocent. entendre'ns, no? Més Sí, innocent, no? Perquè de fet hi ha una cita de la Harper Lee sí. que és justament sobre això. Diu, shoot all the blue jays you want if you can hit them, but remember it's a sin to kill a mockingbird. O sigui, enfronta't amb totes les teves armes, amb qui sigui, però amb la persona indefensa, és a dir, en aquest cas, La no? gent negra. Alcúrnia, la gent negra, les dones, no? Que en aquest cas és, bueno, una nena que està creixent, que a més està creixent en un entorn en què el pare li dona tota la llibertat i li Sí. ofereix obertura intel·lectual, de mires també Mm. sobre el tema social, les injustícies, etc. Doncs home, deixa-la que... I a més és Que dona, no? fan. És Sí, nena. sí. Deixa-la que creixi si pot créixer, no la facis ser una... Ostres, una esclava, no? Com la majoria de dones del moment. Clar, estem parlant dels anys 30. Sí, sí, sí. Mm. Llavors, clar, està bé perquè trenca la idea aquesta de família nuclear, primer perquè ja és una família diferent. És un pare, la mare no hi és, mare és absent, però un pare que, no, que és un senyor com molt Sí. avançat per l'època, que... Que defensa la gent que de moment no l'està defensant ningú, Mm, que és que bàsicament eh, ell ho diu, li diu a la protagonista, tot el que tu saps, tot que saps llegir, que saps escriure, no ho diguis. Jo mm, t'ho ensenyo, però no ho pots dir, perquè mhm, pot ser que per això et persegueixin. mhm, Vull mhm, dir que té molta consciència de que estan anant en contra de tot el que està pressuposat. mm, mhm.
De fet, això, el llibre es publica el 1960 i la Harper Lee, o sigui, hi va haver una controvèrsia tal i una polèmica i una tensió, va generar unes crítiques i unes... O sigui, va haver gent, evidentment, que la va lloar, però molta gent se li va tirar a sobre d'una manera molt, molt, molt agressiva, va vendre milions de còpies, però ella es va recloure, o sigui, no va escriure cap altra novel·la, va publicar unes quantes històries així, però va ser aquesta novel·la i res més, o sigui, no va donar cap entrevista, cap... I això és el 1960. O És sigui, que no fa ni... Bueno, no sé, ho veig molt a prop. sí, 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 realment sí, va, és aquí mateix, com qui diu. Um, Llavors, per tornar a Faulkner i lligar-ho també, perquè jo, clar, a mi em fa pensar molt en la Maria Cube, perquè quan pensem en flux de consciència, monòleg interior, pensem, no, com deia abans, en els grans autors aquests del segle XX, però és que abans hi ha, i tornaré a aixecar-me per tornar-la a ensenyar, hi ha aquesta grandíssima novel·la que vam publicar a Bonport, del J.P. Jacobsen i Jens Peter Jacobsen, que és Maria Cube, que és del 1876, em penso, ara ho dic de memòria, sí, crec que és 76, que és el primer assaig que hi ha de flux de consciència, d'aquesta barreja de... O sigui, de cop i volta ens trobem dins del cap de la protagonista, sobretot hi ha un monòleg interior al principi, que es veu molt bé, però que et quedes com confós, una mica el que passa amb Faulkner, tot i que hi ha una evolució molt més radical, la que trobem en Faulkner, la que trobem en Joyce, però aquí ja es veu aquesta sacsejada que et fa quan tu estàs llegint perquè et penses que és el narrador, però de cop i volta hi ha com una transició i pam, et trobes dins el cap de la protagonista i va fent associacions d'idees que de cop i volta doncs, no saps d'on venen i és que imiten la fragmentació del pensar. I la fragmentació és també una cosa que és molt pròpia de la modernitat, que té a veure amb l'escepticisme davant de els progressos tècnics, no?, que hi ha en el tombant de segle, i tota aquesta idea de no voler reproduir el món d'una manera total, sinó fragmentada, i que té a veure sempre amb la desorientació, no? El canvi Sí. d'època, i llavors aplicat en el sud, i tal com es veu molt en Faulkner, dona molt aquesta idea de societat desvertebrada i amb multiplicitat de veus, sense cohesió, perquè és clar, perquè ha de fer tota una reconstrucció i una evolució que va trigar, doncs, això, segles, bueno, Està clar, trigant. està trigant, exacte. O Sí, sigui, jo diria que aquesta és la conclusió del podcast, està trigant, perquè no està encara resolt. no, home, no. Mm. És que el flipava perquè em llegia aquest llibre i pensava, evidentment que això fa temps, però parles amb alguna persona que no té una visió així i et sorprendries de les coses que estaria d'acord. Mhm. Ara estàs parlant de amics teus, diguem, americans, o estàs parlant de gent de la teva... En general, Mm, em, jo, per sort, crec que no he hagut mai d'entrar en un debat on hi hagi algú que defensi tan fortament, doncs, mm, per exemple, el racisme o mm, mhm, temes així més delicats, perquè jo no entenc com el jovent d'avui en dia, si és de dretes, entre cometes, o sigui, si tens uns pensaments així tan radicals sobre la immigració o la globalització d'ètnies en un mateix país, no es diu en veu alta. mhm, mm, I llavors, a les eleccions es veu que hi ha gent que pensa així. Però mm, després tu al carrer no has parlat amb ningú que t'ho hagi dit mm, i t'ho hagi argumentat. mhm, Almenys en el meu rànquing d'edat, hi ha molts pocs que surtin i diguin jo penso això perquè XXX. mm. Bueno, a veure, com estem
treballant amb els meus alumnes perquè hem estat fent molt, com que aquí tenen molt bon nivell d'anglès, ja amb 13-14 anys tots entenen perfectament, escriuen perfectament, parlen perfectament, llavors bàsicament l'assignatura d'anglès és literatura i història, etc. Llavors estem fent molt tot el tema de la Revolució Americana, no? Des de això, meitat del 18 als Estats Units, llavors i la Declaració d'Independència, etc. Llavors, com van dir els Founding Fathers, no? Thomas Jefferson, John Adams, George Washington, clar, tot el que ells posen negre sobre blanc, hi ha tot aquest debat de, ostres, hi havia molta distància entre la retòrica i el que la realitat mostrava, no? I és que tota la població negra va quedar fora d'aquest we are, all men are created equal, etc etc. Però clar, el fet de posar-ho negre sobre blanc, això ja va obligar al cap d'un temps, mira, Lincoln mateix, no? Al cap d'això, doncs si la declaració d'independència és al 76, doncs al cap de, encara no 100 anys, però clar, tu pots dir és temps, però bueno, hi va haver una evolució. Lincoln, o sigui, ja hi havia doncs, americans influents blancs que deien no, això s'ha d'acabar, això no pot ser perquè tenim una, una constitució que diu que tots som iguals i que hi ha uns drets inalienables pel fet de ser humans, vull dir que les coses van com evolucionant, no? I tot va trigant. Tot té un... O sigui que fins que no es posa negre sobre blanc no hi ha la possibilitat d'anar avançant, no? I que tot és un procés. Bueno, era una reflexió per dir que, Sí, encara que sembli que les coses costen, jo crec que sempre és per anar millor, penso. espero. Sí, penso que sí, sí. No sé què més. Més o menys Ja ho hem tocat tot. coses importants, sí. Sí, ho hem Perquè tocat sí, tot. A veure, hem tocat... sí, entre cometes. Entre Hem cometes. tocat un puntet, Sí, perquè amb aquests dos autors i sabent la situació aquesta històrica es podia estar xerrant aquí. sí, té moltes ramificacions. Però al final, no? És un podcast sobre literatura relacionat amb els llibres de bon port i sí que hem relacionat bastant això. Ens falta Faulkner, Mm. però no ho tinc aquí. No els tinc aquí, els llibres de Faulkner. O sigui que ha estat un tast i aviat, doncs Una més. introducció, aviam si algú s'anima. Ja està. Exacte, a llegir, a connectar tot això, no? Faulkner, Sí. To Kill a Mockingbird, etc. Perfecte. Doncs d'aquí 2 setmanes, més. Adeu. Bona nit, ara sí, negra Ah, nit. sí. Són les 8. Atenció, Sí. imagina't. Que vagi molt bé. Adéu. Adeu.